Hola, soc a la de Terrassa. Sempre us dic que a Terrassa hi ha molts hàbits, en Jan, i jo soc un d'ells. Aquesta és la zona on la gent ve, després de menjar, dinar o esmorzar, doncs ve a jugar. La zona de jocs, a l'etre de taules. Allà hi ha un bar, aquí hi ha més taules, hi ha una escultura, aquí hi ha tot de taules també. I aquest menjador que veus aquí davant és un menjador on venim a esmorzar i a sopar. El de dinar està en un altre lloc. Per anar a l'altre menjador hem de traspassar tot aquest passillo i ara obrir la porta aquesta i sortir aquí fora. Fixa't tu, aquí hi ha palmeres, apartaments. És una altra història, això. Perquè en realitat són 3 hotels que estan comunicats per aquest passadís. Veus? Passadís tan llarg que va des d'allà baix fins allà baix. I ara jo, amb aquesta porta, haig de ficar una targeta. Però bueno, com que hi ha uns senyors que surten, ja podré entrar sense ficar la targeta. I amb aquest hotel, fixa't, també hi ha tot de gent aquí, amb 2 piscines més, que hi ha 2 o 3 piscines més. És una passada.